Amb la llum del sol comencen a arribar les primeres olles. A dins, caragolins que faran llepar els dits a la majoria. Però no són l'únic plat. El menú de Sant Cristòfol a Llucmassanes es compon de caragolins, perol i coca d'albercoc. Els caragols i els perols venen de cada casa. La coca i la beguda la posa l'associació de veïns. Els netejam amb 4 o 5 aigües, després posam una olla amb aigua freda i patata, caragolins, i després jo hi poso una manada de sopa, hi poso una ceba, hi poso un quart tomàtic. Avui cureu, i tastaró, i que està bé, fas la maonesa, fas això, va, m'ho tastaré, està bé, un poquet de muntespà, que això és un pecat, però és molt bo. És molt guai perquè podem anar amb bici, podem jugar en el parc, podem jugar a futbol, a bàsquet, anem a recollir caragolins, els diantes, també els a menjar. La preparació de la festa té el moment culminant ara, el sopar. Algun caragol que no vol sortir i vi que no en falti. Quan cau el sol, comença la festa.